Molt bé, avui farem un cuscús amb verduretes, 100% vegà. Per començar, tallarem la ceba i la pastanaga, que és el que primer ficarem al foc. Sí, que som-hi. Vale, traiem la primera capa, la cueta, i la tallem així a juliana, que se'n diu. Ni molt gruixuda ni molt primera, tampoc, no cal. Com us agradi. Vale. La ceba i la pastanaga. Hi ha gent que la pela la pastanaga, jo no, perquè a part de que la vitamina està a la pell, la primera punta. Bueno, menjo ja. Molt bé. La pastanaga quadraditos. Un bon raig d'oli que cobreixi tot el fons de la paella. Molt bé. Posem la ceba. I la pastanaga. Molt bé. I mentre es comença a coure això, tinc el temps just per a la resta d'ingredients. Serà pebrot verd, pebrot vermell, una mica de pebrot groc. També ficarem una mica de carbassó. I ficarem tofu. Avui fico tofu blanc, normalment ho feia amb tofu ahumado, però com que ja tinc el tofu blanc aquest obert, ficarem tofu blanc. Així que bé, comencem. El pebrot. Lo que fa és tallar-lo així a línies primer. I ara quadraditos. Bé. Vale, el teníem a tope, ara ja, com que ja comença això, el baixem una mica. Vale, i seguim tallant pebrot. Vinga, ara tallarem el vermell.
El mateix, primer li trec el cor. Aquest no té gaires pepites, perquè té una forma super rara que costarà tallar una mica, però bueno, el tallarem igualment. Fa el mateix, faig línies. I després a quadradit. Segur que algun tros m'ha quedat gros. Tallem tallar. Més o menys. Vale, ara el pebrot groc. I el mateix, li traiem el cor. Línies. I després quadradits. Facilíssim. I ara el carbassó, jo el que faig normalment és pelar-lo una mica, tot i que no faria falta. Pots netejar i ficar-lo en pell, però a mi... Jo el pelo una mica, no tot, però el pelo una mica, però si no té un gust una mica més amargat. Però això va a gustos. El pelo mig. I el mateix. Primer tallo en 3 trossos a lo llarg. I llavors tallo línies. I quan tinc les línies a quadraditos. Vale. Ara quan la ceba ja més o menys deixi d'estar rígida i comenci a estar ja una miqueta tot, una mica més ronja, doncs ja hi tiro la resta de coses. Com veieu, tinc el temps totalment calculat i el que tardo en tallar la resta de coses, ja tinc la ceba a mitja punt. Vale, ara és quan hi tiro una mica de sal. Que es cogui i deixi anar una mica més l'aigua tot el pebrot. Vale. Vale, i ara ja prepararé el tofu, que també el tallaré a quadritos, però el ficarem més tard. A vegades en lloc de tofu hi fico xampinyons, que també els poso més tard, ja veureu que quan això estigui ja no fet del tot, però quan li quedi poc, hi afegeixo el tofu, o els xampis, o les dues coses, a vegades hi fico de tot. La mateixa tècnica. A quadraditos tot.
Vale, molt bé. Doncs ja ho tinc tot tallat. Molt bé. I aquí tenim el cuscús, que és cuscús integral en aquest cas. Compro granel. A veure, per agafar les mides, jo és que sempre m'ho faig amb un... Per una persona i mitja o una si té molta gana, faig un got d'aquests. Ara us diré amb el mesurador quan és. Amb el mesurador representa que seria... Ah, us ho podria pesar també. Em vaig comprar la bàscula aquesta. A veure... Doncs mira, són uns 100 grams de cuscús, més o menys. Aquí en tinc 111. Doncs per una persona, uns 190 o 100 grams, suposo que seria l'ideal. Vale. Llavors, amb el cuscús integral s'ha de posar... Mira, a veure... En el cuscús integral s'hi posa un i mig d'aigua per cada unitat. Amb el cuscús normal, en lloc d'un i mig, li ficaria un o un i una miqueta més. Tenia un got ple de cuscús, doncs fico un i mig. Vale. El cuscús, a vegades el tiro directament aquí, quan les verduretes ja estan fetes, i tiro el cuscús, i llavors faig bullir l'aigua i li afegeixo tota la barreja. Però avui ho farem diferent. Avui farem el cuscús a part, que realment queda una mica més bo. El cuscús queda més flonjo. El que faig és posar-li una culleradeta de margarina. Vale. Margarina vegetal. I la salsa, i el condiment que li posarem és el ras el hanout, que és una mescla de diferents espècies. En aquest cas, pot ser diferent en cada ras el hanout és diferent, però en aquest cas porta curri, cilantre, gengibre, farina de panís, de blat de moro, comí, cúrcuma i pebre negre.
I també alguns colorants. Llàstima. Cayena, sal, romero i una mica d'api i mostassa. Ojo, quina barreja. Això ho pots ficar amb les verduretes o ho pots ficar amb l'aigua o amb el cuscús. La qüestió és posar-li en algun moment. A veure. A més, posa l'aigua. El cuscús hi ha moltes maneres de fer-lo. El pots fer al vapor, el pots fer... No sé. Jo us explicaré una manera de fer-lo, però n'hi ha moltes. Per anar guanyant temps ho començaré a fer ara ja. Totes les verduretes encara estan bastant dures. Quan comencin a estar una mica més toves és quan hi posaré el tofu. Crec que li posaré... A veure... Podríem fer un canvi de càmera perquè veieu com es va fent. Ara... Així. Vale. Perquè veieu bé com es van fent les verduretes. I quan faci això, veurà aquí, el cuscús. No us veu gaire, a veure. Haurà de fer algun... Ai, que la diem. A veure. Perdoneu el moviment de càmera. Vale. I ficarem... No sé quan en posarem. A mi m'agrada molt, per tant en fico bastant. Però en podeu posar menys. Això heu d'anar provant i descobrir quina és la vostra mesura. Vale, ara quan ja està bullint l'aigua, no, ja està bullint, ara s'hi afegeix directament aquí, la tapam, i ho remenem. Bueno, remenem perquè es desfaci la mantega, la margarina. Tot ben remenat. I simplement ho deixarem reposar. Que es veu bé, no? Sí. Tot ben remenadet. Una altra manera de fer-ho és ficar-hi menys aigua i acabar-ho de fer al vapor. També queda molt esponjós i tal. Però bueno, tardes més estona. I el que faré és... Ara es pot deixar tapadet. Tapadet, uns 5
5-10 minuts i ja ho tindríem. I això què? Ja comença... Vale, ara només s'ha d'esperar a que estigui tot fet i ja hi posaré el tofu. Posarem algunes espècies, com per exemple les herbes provençals. Tot i que tampoc no cal posar gran cosa, perquè com que anirà amb el cuscús aquest, que ja va molt especiat amb el ras, el hanut, doncs no fa falta gran cosa més. Vale, doncs ara ho deixo aquí. Ara farem un timelapse, suposo. Farem el vídeo que passi corrent a tota castanya, o potser faig un tall, però bueno, d'aquí una estona ja estarà fet. Ja gairebé ho tenim. I afegiré una miqueta amb l'aire, una miqueta de ras al canut aquí. Perquè les verduretes, independentment del cuscús, també tinguin aquest gust. Ja us dic que a vegades ho fico tot aquí, a vegades ho fico tot a l'aigua, a vegades faig mig-mig. Això cadascú que provi i que miri a veure com més li agraden. I ja ho tindríem, eh? Ja ho tindríem. El tofu comença a estar bé. Les verduretes estan totes toves. Ja ho pararé ja. A veure, i el cuscús, doncs mireu. Hem tingut aquí reposant uns minuts. I el tenim aquí ben flonjo, tot cuit. I ara el que farem és presentar-ho. Una manera molt maca de presentar-ho és ficar el cuscús al mig. I el que m'he passat és gairebé per 2 persones això. Doncs que a mi m'agrada repetir, després me fotré un altre plat. Però aquí tenim el primer plat. I hi posarem les verduretes
Més o menys. I aquí ho tindríem. Cuscús amb verduretes. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Adeu!